L'associació de veïns es va crear amb el seu dia un grup d'amics, lògicament preocupats pels problemes del barri, la problemàtica, amb un lloc que era la masia que tenim al costat, la masia de Torrellobeta. El barri ha hagut molts canvis, durant 50 anys ha hagut una mica de tot. Lògicament, des de fa 50 anys, aquest barri, pensem que els carrers no estaven asfaltats, eren camins de terra, s'han tingut que asfaltar, no hi havia il·luminació, tenim coses que estem orgullosos. Una d'elles, potser és la més important que s'ha fet aquí amb el barri, va ser el cobriment de l'antiga Riera d'Horta, que ara és el carrer Cartellà. També el tema de cotxeres de Borbó ha sigut molt important. Cada dimecres estem aquí a l'associació reunits, doncs perquè la gent del barri que necessiti, quan tingui qualsevol dubte, ens vingui a veure. L'associació ha treballat, està treballant i treballarà sempre doncs, per la vida social del barri i, d'alguna manera, aquest reconeixement per part d'una entitat pública com és l'Ajuntament de Barcelona és un reconeixement a una tasca portada, seguida, no massa fàcil. Sempre és un orgull que sigui reconeguda la tasca que un fa voluntàriament. És una motivació per seguir endavant.